Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Benvinguts a una nova edició de Bernat Artola FM, el vostre programa del ràdio escolar creat i presentat per l'alumnat de sisè. Avui tenim una sessió plena d'emocions i coneixements, amb la participació especial dels alumnes de quart de primària. Prepareu-vos per descobrir els millors racons de Castelló, consells per cuidar el medi ambient, un anunci intrigant sobre el llapis corrector 2054.2 i, per descomptat, el millor de la música actual en el nostre rànquing setmanal. A més, estem impacients per rebre la visita d'un talentós grup d'alumnes que ens sorprendran amb una actuació exclusiva. Quina cançó ens regalaran? Estigueu atents i gaudiu d'un programa ple de diversió i coneixement amb Bernat Artola FM. Salutacions a tots els oients de Bernat Artola FM. Avui tenim uns convidats molt especials, els nostres amics de quart de primària, que ens portaran a un viatge fascinat pels millors racons de Castelló. Prepareu-vos per descobrir secrets i indrets que us deixaran amb ganes de fer les vostres pròpies exploracions. Hola a tots! Avui us convidem a un viatge emocionant a través d'alguns dels llocs més increïbles de Castelló i les activitats que fan que aquesta religió siga tan especial. Ens centrarem en la natura, la història i la diversió que aquesta terra té per a oferir. Així que agafeu els vostres auriculars i acomodeu-vos, perquè comença la nostra aventura a Castelló. Primerament, us volem parlar del Parc Natural del Desert de les Palmes. És com entrar en un món de natura i aventura. Podeu explorar els seus senders, gaudir de les vistes del mirador i descobrir la riquesa de la flora i la fauna autòctona. I si us agrada la història, no podeu deixar de visitar el castell del Papaluna a Penyíscola, un castell medieval amb vistes impressionants al Mediterrani i el casc antic de la ciutat. Continuem el nostre viatge a través dels tresors de Castelló i ara posem rumb cap a l'espectacular platja del Gurugú. Aquesta platja no és només un lloc per a prendre el sol i banyar-se, són les aigües cristal·lines del mar Mediterrani. I si t'apassiona el plaer de les compres i del món culinari, el Mercat Central de Castelló és el teu lloc, amb les seves parades plenes de colors, aromes i sabors locals. Aquest mercat és un festival per als sentits. No oblides de gustar dels productes frescos de la regió mentre observeis l'atmosfera animada del mercat. I com a colofó, a la nostra aventura arribem a l'ermita de la Magdalena, situada majestuosament a dalt de la muntanya. Aquesta ermita ens captiva amb la seva arquitectura, sinó que també ofereix una vista panoràmica que abasta tot Castelló i els seus voltants. Amb aquesta mirada màgica, tanquem aquest viatge emocionant pel cor de Castelló. Cada lloc que hem explorat avui és únic a la seva manera. Esperem que vosaltres també pugueu gaudir d'aquesta bellesa i diversitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta aventura virtual. Esperem que us hagi despertat la curiositat per descobrir més sobre la nostra estimada terra. Hola de nou! Ara canviem el to per parlar d'un tema crucial, el medi ambient. Amb l'ajuda dels nostres convidats, explorarem consells pràctics i trucs per cuidar el nostre planeta. Tots podem fer la diferència i junts aprendrem
com fer-ho, de la millor manera. Hola a tots! En la nostra secció de avui anem a parlar-vos de com podem cuidar el nostre planeta i fer-lo un lloc millor per a tots. Primer, alguna cosa molt important és no malbaratar aigua. La cançó dels dents. Intenta convertir el moment de rentar-te els dents en una activitat divertida. Escull una cançó que t'agradi i el repte és intentar acabar de rentar-te els dents abans que la cançó finalitzi. 2. Temporitzador. Pots utilitzar un temporitzador mentre et dutxes o et rentres les mans. Fixa't un temps determinat per a cada activitat i tracta de superar el teu propi rècord cada vegada. 3. Captura l'aigua. Quan esperes a que l'aigua de la dutxa s'escalfi, col·loca un recipient baix l'aixeta per capturar l'aigua freda inicial. Pots utilitzar aquesta aigua per regar les plantes o omplir recipients per a altres usos. Així aprofitem fins a l'última gota d'aigua. L'aigua és com un tresor i no volem malgastar-la. Una altra cosa guai que podem fer és recollir la brossa quan anem a la muntanya o a la platja. El joc de Eco Casa Tresors. Quan surtis a la natura amb amics o família, podeu convertir la recollida de brossa en una aventura emocionant. Cada vegada que trobeu fem, imagineu que heu trobat un tresor. Això pot convertir la tasca en una activitat divertida i al mateix temps ajuda a netejar el nostre entorn. El joc del reciclatge ràpid. Organitza un petit joc de reciclatge. Porta diferents bosses o caixes per als diferents tipus de materials, plàstic, paper, vidre, etc. Desafieu-vos a veure qui pot trobar i recollir més articles i classificar-los correctament. Si tots recollim un poquet, el lloc es veurà molt més bonic i els nostres amics animals estaran contents. I parlant de transport. Usar transport públic és genial. Pots anar a molts llocs sense necessitar fer servir el cotxe. Aquí no contaminem tant l'aire i a més és superdivertit. Els viatges creatius. Pots jugar a contar quantes parades queden o crear històries sobre les persones que veus en l'autobús o en tren. La imaginació pot convertir qualsevol viatge en una experiència única. Observa el món al teu voltant. Viatjar en transport públic et dona l'oportunitat d'observar i apreciar l'entorn que t'envolta. Pots veure la ciutat, la gent, els paisatges, sense haver de preocupar-te per conduir. És una forma d'apreciar la bellesa del teu entorn. Usar el transport públic és genial. Així que recordeu, cuidar l'aigua, recollir la brossa i usar el transport públic són coses superfàcils que tots podem fer per ajudar al nostre planeta. Fem equip perquè el nostre llar siga millor lloc per viure. Gràcies per escoltar-nos. Atenció, és hora d'una interrupció especial per a un anunci que us deixarà amb intriga. El llapis corrector 2054.2. Us prometem una novetat revolucionària que farà que corregir errors siga tota una experiència. No us ho perdeu. Benvinguts a la revolució ortogràfica, on cada paraula compta. Amb emocionants novetats presentem el corrector lápiz 2054,2.
Disponible a les teues papereries de confiança i a www.bernattartolafm.com. Què us sembla, amics? I s'escull el model d'hivern amb mini calefacció o el model d'estiu amb 2 ventiladors fabulosos. Però les sorpreses no s'acaben aquí. Ara el model hiper-mega-guai, ventiladors, calefaccions. I no oblideu les 3 funcions estreles. Ajust automàtic de punta, correcció automàtica i tria el teu estil de lletra preferit. Diga adeu a les faltes ortogràfiques i dona la benvinguda a la perfecció amb el corrector de llapis 2054,2. No esperis més. Transformant la teua escriptura i adquireix el teu corrector lápiz 2054,2. Ara mateix, una nova era ortogràfica ha començat. Saltem al ritme de la música, amb la nostra secció més esperada, el rànquing musical setmanal. Descobreix les cançons que estan conquerint els cors del moment i prepara't per moure't amb els millors termes seleccionats especialment per a vosaltres. Hola, radioamics, jo sóc l'expert Hugo i estic aquí per a parlar-vos dels ritmes que fan que fins els llibres ballen a les prestatgeries. La cançó número 3 de la llista és tan apegalosa que fins i tot el meu despertador la canta cada matí. Aquesta cançó és Shakira i Bizarrap. Anem a escoltar-la! Hola a tots, sóc l'expert musical Zaida i m'encanta descobrir aquelles cançons que et fan moure els peus sense que te dones compte. El segon tema de la nostra llista és tan meravellós que fins i tot el professor de matemàtiques ha reconegut que li agrada. Aquesta és la bachata. Prepareu-vos per una experiència musical que us farà volar sense sortir del vostre lloc. Aquest tema té tot el que necessitem. Ritme, lletres que es queden al cap i un toc de misteri que et deixa pensant. ¿Qué me acaba de pasar? Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré. No sé pa' qué si me lo sé de memoria. Me hiciste daño y así te extraño. Y aunque sé que un día te voy a olvidar, aún no lo hago, es complicado. Todo lo que hicimos me gusta recordar. Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide, porque ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Hola de nou! Deixem-me dir-vos que la cançó número 1 vos portarà des de l'espai exterior fins a les profunditats dels vostres propis sentiments. Aquest tema és com un abraç calent per a les oïdes i estic segur que no podreu resistir-vos a ballar, així que millor assegureu-vos que teniu prou espai al voltant. Endavant, Flowers de Miley Cyrus. Say things you don't understand.
Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. Prepareu-vos per a una sorpresa musical que us farà saltar de les cadires. Us doneu la benvinguda amb entusiasme i alegria al grup de música del nostre propi col·legi. Agafeu bé els auriculars que comenci la màgia sonora. Tengo guardados desde ya hace un tiempo, por si los necesitas, miles de besos que he ido escondiendo. Ahora solo me queda soltarlos. Mira, atento que vienen de golpe, verás que son enormes, miles de besos ya van corriendo y no van a dejar ni solo hueco. Te lanzo un beso redondo, un beso que no tiene fondo, uno de esos besos que te invaden todo el cuerpo, un beso redondo, un beso que no tiene fondo, uno de esos besos que te invaden todo el cuerpo, que circula desde más corto el invierno. Tienes amigos que dejaste en tiempo, por si los necesitas, guarda sus besos, besos guerreros que puedan romper batalla. Mira, atento que vienen de golpe y pronto estallarán millones de besos, ya van corriendo y no van a dejar solo un hueco. Te lanzo un beso redondo, un beso que no tiene fondo, un beso, besos que te invaden todo el cuerpo, un beso redondo, un beso que no tiene fondo, uno de esos besos que te invaden todo el cuerpo, un beso Amb això arribem a la final de l'emissió d'avui a Bernat Artola FM. Ha sigut un plaer compartir aquest temps amb tots vosaltres, explorant Castelló, aprenent sobre la importància del medi ambient, descobrint la innovació dels llapis correctors 2054.2 i ballant amb les millors cançons de la setmana. Un gran agraïment als nostres amics de quart de primària i als talentosos grups d'alumnes que ens han regalat una actuació. Estigueu atents a properes emissions plenes d'emoció i coneixements. Fins la propera!